que el nacionalisme català no ha sabut fer en aquests 20 anys, 30 anys, és dotar-se d'un diari o d'un mitjà de comunicació, posem, més ampli, que sigui de referència independentista. Els bascos en tenen, el PNV té Deia i l'Esquerra Barçal i el Gara. No, bueno, no és que siguin millors, però en aquest cas ells han aconseguit un espai, un referent de comunicació que com mínim en el seu surt. Nosaltres aquí hem de refer a l'Avui, però l'Avui està en mans d'un senyor de l'Ara i del Bodó, que al d'interna tenen altres mitjans els quals potencien i que aquest no tenen un especial. Tot projecte, si no té ànima, i si un projecte empresarial no té una voluntat, no, no tira mai endavant. L'Avui, si l'ànima de l'Avui l'han de posar aquesta gent, no serà mai el referent nacional català mediàtic. Per tant, aquí dèficits en aquests 30 anys, i és culpa nostra, vull dir, nostra, el conjunt de les persones que han integrat l'independentisme en un moment determinat amb responsabilitats o no. Bé, no sé què passa de crear un mitjà propi. I aquest és un dèficit, no? No tenim. Bueno, hi ha VilaWeb en el món mediàtic, que és excel·lent, i el recomano a tots de llegir-ho, aquí hi ha uns quants usuaris dels blogs de VilaWeb entre el públic, però i és el futur, la premsa mediàtica i també, no? Bueno, i aquí estem ben situats, però tant de bo és més que VilaWeb, malgrat tot està creixent en audiència, no? Però també el paper simbòlic d'editar en paper és un referent molt sòlid que en aquests moments no tenim. Això no obsta que la televisió pública catalana faci una política, però bueno, també de TV3 en podem parlar molt i de per què hem arribat aquests anys de TV3 amb aquesta actitud antinacional que té moltes vegades, no? Que el Víctor Alexandre va escriure un llibre excel·lent que es deia TV3 per això. Hola, ara jo més que res de, com ha dit vostès, que encara més fer-se conèixer a més gent, crec jo, la meva opinió, de que seria millor com ho anem fent. Donar-se a conèixer, però, amb una base i amb una feina ja feta. Que no ens veiéssim, que no ens vegin des de fora, que sí, que tenim ganes, que som molts, que volem la independència del nostre país, però que hi ha gent des de fora que pensa, bueno, quan aquests ho aconsegueixin, com s'hi faran? Si no tenen res, es parlarà. És una imatge que feu des de fora. Si, com anem fent amb unes bases, amb unes constitucions com ja històricament hem tingut, crec que sentirà la gent amb més força. Potser la gent no li costarà tant fer el pas de voler-se acostar més a l'independentisme, veient que ja tenim una base feta, una feina feta pel davant, que per dir-ho d'una manera, si Déu volgués, demà passat ens portéssim la independència, ja tindríem una gran base de la Constitució i no ens hauríem d'estar ballant 18 anys per una estatut de Pancobarca. Ja tindríem una bona base i ja tindríem una bona feina feta. I així crec jo que des de fora se'ns veurà més més llestos, potser més oberts. Home, jo amb aquesta línia he de dir que precisament el fet de fer aquesta declaració per una nova Constitució catalana obeeix justament aquest fet. Jo per això he dit, i això està reflectit en la declaració, que aquells catalans de Cuba que van tenir va ser una gran visió política. Una gran visió política perquè de cara a la comunitat internacional el que demostraven precisament era ser una gent preparada per afrontar els futurs esdeveniments. A més, sí que hi ha una cosa que hem de tenir present. El català és un poble doncs, que les coses les vol endreçades, justament per això tenim aquest terme, no? que dibuixa també doncs, un aspecte de la nostra mentalitat col·lectiva. No? És a dir, la independència la pot voler, la vol, diguem-ne, endreçada. És a dir, no una cosa que suposi doncs, una revolució, una cosa doncs, que sigui un daltabaix, etc. L'independentisme, jo crec que ahir va ser un dia, malgrat la poca gent que pogués haver, malgrat qui ho hagi signat o no ho hagi signat, però el que sí és cert és que l'independentisme, crec que amb aquesta declaració el que ha demostrat és començar a donar la imatge de ser una gent que comença a tenir les coses preparades. No? Llavors, és una bona imatge la que s'ha donat amb aquesta declaració,
Jo crec, a més, que certa opinió pública internacional, a certa opinió pública internacional, això no crec que li hagi passat desapercebut. Hem tingut l'habilitat, a més, tots plegats, a les entitats que hem signat això, de, diguem-ne, enllaçar amb aquell esperit constitucional que també abans en Renyer doncs, ha explicat aquí, l'últim referent important, el de la Constitució de l'Havana. No? Tot això jo crec doncs, que ha ajudat a que l'independentisme, de cara a aquells diguem-ne, que encara no creuen doncs, que la independència doncs, sigui la solució per Catalunya, ha col·laborat a que aquesta gent doncs, pugui veure que els independentistes en fi, són gent amb una capacitat de previsió i que, aquesta, i que el fet de tenir una Constitució no redactada, jo suposo que la d'Havana, tal com abans s'ha apuntat aquí, doncs, conté les grans línies generals, doncs, encara serien perfectament vàlides avui, però sí que crec que el d'ahir, el fet d'aquesta declaració, doncs, ajuda a donar aquesta imatge. No solament amb una declaració d'independència, caldrien altres coses, com una política de relacions internacionals doncs, important, una política per cercar aliances doncs, a nivell internacional important, perquè ho hem dit des de Catalunya Acció amb innumerables vegades, el que compta no és tant la proclamació d'independència, sinó el reconeixement que tens a l'endemà de la independència. Perquè si no tens reconeixement de ningú, queda circunscrit a un problema intern d'un estat i amb la hipocresia i el cinisme que hi ha moltes vegades en la diplomàcia internacional, en els problemes interns dels estats ja veiem doncs, el que pot passar. Hauria d'haver, naturalment, una política d'aliances internacionals doncs, interessant i també el presentar el cas de Catalunya d'una altra manera. Jo els hi vaig explicar només, per acabar la resposta, un cas que va passar ara fa justament 15 dies. Una de les persones dels nous membres de Catalunya Acció és una persona, és un català dels Estats Units d'Amèrica que té una posició acadèmica molt important. Va passar parlant per telèfon, ens hem de veure segurament el mes de febrer als Estats Units, i una de les coses que em va fer pensar, no? Ell em va dir, és que, esclar, si a l'opinió pública nord-americana el cas català es presenta sense cap... Ell va utilitzar la paraula victimisme, però la paraula més idònia probablement seria sense cap dramatisme, llavors l'opinió pública nord-americana, aquest és un tema que no li dona més importància. És a dir, si nosaltres ens presentem davant l'opinió pública nord-americana, com va fer en Pujol durant 23 anys, es presentava com una mena de persona, de Catalunya, un país, però que vol col·laborar amb la governabilitat de l'Estat, que té una peculiaritat nacional, però el seu marc de referència és l'Estat espanyol, etc. Això no desperta cap simpatia. Llavors, la imatge amb la qual hem de presentar el cas de Catalunya davant l'opinió pública nord-americana, en aquest cas, que és molt important, ha de ser, naturalment, com un contenciós i presentar la nostra història amb el dramatisme i de la manera tràgica doncs, com l'hem patida. No? D'aquesta forma és com podem cridar l'atenció, no només a l'opinió pública nord-americana, suposo que d'altres opinions públiques. Una reflexió que comparteixo l'esperit de la teva resposta i que em dono per representar les paraules del Santiago.